Sí, pessimista. Doncs sí, Alonso estava parlant ahir de quedar setè o vuitè i hem vist que no anava errat. Avui s'ha confirmat la vuitena posició de l'asturià, just darrere de l'altre Ferrari, el de Felipe Massa. S'ha seguit el guió previst perquè Mercedes i Red Bull també havien avisat del seu domini i avui també l'han confirmat. Tercera pole position de Lewis Hamilton aquesta temporada i sisena de Mercedes, que ha compartit honors amb els Red Bull. Hamilton ja acumula 29 primeres posicions en la seva carrera. Avui l'ha aconseguit en la tercera i definitiva ronda de la qualificació, en què ha superat per 103 mil·lèsimes de diferència l'alemany Sebastian Vettel. La graella de sortida per demà queda d'aquesta manera: la pole per Lewis Hamilton, acompanyat en primera línia de Sebastian Vettel, i al darrere el seu company d'equip, Mark Webber, i el finlandès Kimi Raikkonen. Al circuit alemany de Nürburgring, per entrar en detalls d'aquesta sessió qualificatòria, hi ha Francesc Latorre. Poques sorpreses, Francesc. Sí, Alonso avisava que no seria un dissabte gaire lluït per Ferrari, així ha sigut, sortirà vuitè, i la pole pels més ràpids, els que havien estat els millors ja la jornada d'ahir, pels Mercedes, per Lewis Hamilton concretament, que ja acumula la segona pole position consecutiva, perquè la va sumar també ara fa tot just 7 dies al circuit de Silverstone. Si bé és cert que, com bé recordaran els espectadors, una de les explosions dels Pirelli va afectar justament el pilot britànic i es va quedar sense poder convertir aquella pole en victòria. Demà tindrà una nova oportunitat i ho farà aquí al circuit de Nürburgring. Sorpresa relativa sí que ha sigut l'eliminació a la Q2 del seu company d'equip, Nico Rosberg, que esperava a sortir en primera línia i que, en canvi, ho farà des de la 11a posició amb la missió difícil de remuntar en un circuit que permet més aviat pocs avançaments. El duel de Hamilton serà segurament amb Sebastian Vettel. Vettel ha fet bons els pronòstics, sortirà endavant i és clarament un dels favorits en portar-se la victòria aquí a casa seva, tot i que és un circuit que no li va gaire bé, un gran premi que tampoc no se li dona bé a Vettel, que mai ha aconseguit guanyar el seu gran premi de casa. Fernando Alonso, el que dèiem, sortirà a vuitè, però això sí, avui ha optat per una estratègia diferent, ha muntat els pneumàtics durs, confiant que la resta de pilots que sortiran davant seu, que ho faran la majoria amb els tous, tindran problemes de degradació en el començament de la carrera i que ell aprofitarà això per remuntar posicions. Veurem si li surt bé o no l'estratègia a Fernando Alonso. Sentim què deia l'asturià en baixar del seu Ferrari. Mejor que Silverstone es fácil, ¿no? Porque peor que Silverstone es prácticamente imposible. Por tanto, hemos mejorado y hemos vuelto un poco a lo que teníamos en Mónaco, en Canadá, que seguramente hay coches más rápidos que nosotros, sí, pero bueno, volvemos a estar en el grupo de los 7, 8 mejores coches, ¿no? Que en Silverstone nos costaba trabajo. Si tenemos una buena degradación, seguramente pelearemos por posiciones importantes y si vamos demasiado despacio se nos escaparán. La cursa començarà a les 2 de la tarda en directe, com sempre, per TV3. Nosaltres ens hi posarem una hora i mitja abans, a 1:15, amb la prèvia, amb la fórmula. Gràcies, Francesc. Continuem parlant de motor. A les 3 de la tarda han començat el circuit de Catalunya a les 24 hores de motociclisme, una prova de resistència que ja té 19 anys d'història i en la qual, segons es desprèn dels entrenaments, hi haurà un nou duel entre dos equips, el Yamaha Folk Endurance i el Suzuki català No Limits.